contar que mon pare naixé el 22 de novembre de 1934 a Sant Manises. M'abuelo era d'allera, m'abuelo era d'ací, i res, era una família que m'abuelo ha sigut també fabricant, m'abuela era pintora també, i mon pare era el quart de 4 germans, clar. Era el quint, però bueno, falta uno primer. Mon pare estudia en l'escola ceràmica, anava pintant de fàbrica en fàbrica, duia no sé quantíssimes fàbriques al mateix temps, perquè en aquell entonces se pintava a destall, i entonces tenia 3 o 4 fàbriques que anava a una, pintava, quan acabava anava a una altra, feia la feina de l'altra, bueno, aixina. Aixina, en una de les fàbriques, conec a ma mare, perquè ma mare treballava en una d'aquestes fàbriques que era de Quart de Poblet. I res, d'ahí se muntà una fàbrica, junten César Taboas, s'associaren, eren socios. De César Taboas se separaren, muntaren una altra fabriqueta en el carrer Cánovas del Castillo, que ahí era on feien totes aquestes peces, com per exemple aquesta àmfora, i res, és que està de fàbrica en fàbrica, d'ahí passa a darrere del doctor Azafata, que era ceràmica ibèrica, i ahí ja feia un sistema que se deia el Royolac, que feien l'or en pa d'or, una volta ja cuit per segon volta la peça. Ahí és on triomfa ell, perquè se'n venia a muntó. La relació realment jo en ell l'ha tingut de fa 10 o 12 anys més que abans, no? Perquè abans sí, ens coneixíem, érem del mateix ofici, però no havíem coincidit en l'escola, per exemple. Perquè jo ania a l'escola, me vull dir, sí, quan jo me deixi de l'escola, ell és quan tenia. I ahir no, en l'escola ceràmica me referís, i ahir no coincidirem. I sí, érem del gremi, se coneixien quasi tots els del poble, fabricants de ceràmica i tal, però jo en ell no tenia massa relació. Però després, quan ja, en fi, ja havíem estat els dos ja quasi acabant la nostra vida com a ceramistes i com a comerciants de ceràmica, fabricants, ell se deixà ja també la fàbrica, jo també me la vaig llevar de damunt ja, i ahir es començarem a tindre més relació. Per una circumstància que fon un encàrrec que ens va fer un company, que era José Luis Luna, que volia que pintàrem uns murals que a ell li havien encarregat per a fer uns murals en el Vall d'Aiora, i necessitava la col·laboració dels altres amics ceramistes que podíem ajudar-li a fer aquest treball. Total, que ens ho va dir si faríem alguna cosa, i jo dic, home, doncs sí.
I diu, i qui més me podria també ens podria ajudar a fer-los? Perquè hi ha que fer-ne molts, per a cada poble d'allí del Vall de la Llora tenia que fer-li un mural en cada poble. I home, doncs dic, mira, Pepe Royo pot fer-ne també, que ell també és bon ceramista. Home, clar que sí, doncs digue-li-ho i tal. I entonces jo tenia un taller a banda de lo que havia sigut la fàbrica, però sí, tenia un lloc que en fi, que podia allí fer alguna cosa, i es van enxuntar i allí es començarem a fer els murals estos que estan ficats a Cofrentes, en Casas del Río, en Jarafuel, bueno, però aquests murals ne feren diversos. Paco crec que també ne feu, Paco Romero crec que també ne feu algú, eren de 5 metres per 2 metres, eren murals grandíssims sobre la història dels pobles del Vall de Llora. Pepe i jo érem cosins, però l'amistat més o menys es començava en els anys 70, perquè ell era més major i no n'hi havia relació entre nosaltres, perquè es manejava per altres llocs. A partir dels 70 es començàrem a anar a València al gimnasi, perquè jo era molt aficionat i ell al veure volia també anar i entonces me l'emportí. I bueno, li agrada tanta afició que després jo m'ho deixi i ell continua anant almenys 20 o 30 anys seguits. Després és quan començàvem a pintar junts. O sigui, Pepe des de sempre havia pintat, havia fet ceràmica, però també li agradava l'aquarel·la, l'oli, l'aguafort, li agradava tot. Era molt variat en quant a tècniques dins del món de l'art. I entonces coincidirem i començàvem a pintar, eixíem per ahí, i anàvem a València a pintar al natural també, que li agradava molt, perquè ell és que era molt curiós. Li agradava la fotografia, el cine, qualsevol cosa, l'ajedrez jugava, el que li tirares. Era molt actiu i empleava les hores en moltes activitats. Era, imparable. I després va ser quan es quedàrem a l'estudi i entonces Pepe venia així i així és on ell s'ho passava bé. Venia, s'assentava en l'ordenat, preparava coses, pintava, muntàvem en la tauleta els bodegons, que ara després veuràs alguns realitzats, i a part organitzava tot el que tenia, el material que tenia per així, que com veus ne té moltíssim. Així tenia aquarel·les, dibuixos, aguaforts, i últimament estava organitzant-se, fent un arxiu de tota l'obra que tenia. El que passa és que crec que no ha acabat l'arxiu. El que puc contar-vos és des que vaig néixer jo, el 81.
Jo, quan era xicotet, jo me'n recorde que tenia la fàbrica ahir per Masia la Cova, així en Manises, i al poc temps, perquè jo era molt xicotet, encara jo tinc un recuerdo d'aquesta fàbrica, i després jo ja me'n recorde de Ceràmiques Fàtima. Ceràmiques Fàtima, que va ser aquesta nau que tenia enfront de l'aeroport, aquesta tan bonica, que ara és el Asador, 4 de julio. Aquesta fàbrica, crec que en la carrera de mon pare va ser un poc el pic abans del crack. Este crack pues, és el crack de la indústria ceràmica en el poble, ja en els anys 80. I aquesta història de mon pare que jo he vist és la història d'un muntó de productors de ceràmica d'ací de Manises, d'ací del poble. Pues, en molt d'esforç, en molta passió i en molta frustració, pues, mon pare pues, va tractar per tots els mitjans pues, mantindre aquesta fàbrica i tindre-la pues, com un negoci productiu. Però bueno, ja sabem, per unes causes o per endògenes o exògenes, mos té igual, el remat, el sector ja en els 90 ja estava molt exigüo. I al finals dels 90 ja mon pare ja digué, me jubile, fins així. I se jubilà. I jo tenia pues, uns 20 anys, una cosa així, i ja mon pare començà pues, a expandir altres experiències, altres facetes artístiques. Per exemple, en la ceràmica ja no feia la corda seca que feia, ja no feia els motius clàssics que podria fer en un passat, ja començar a experimentar un poc en la producció ceràmica, a fer escultures una miqueta més ceràmiques, no tant de formes clàssiques com una àmfora, sinó potser una casa per pardalets de ceràmica, no per pardalets, la figuració, coses així. Va començar a experimentar un poc. D'ahir li va néixer un poc també explorar altres facetes artístiques. Va començar en les aquarel·les, en els òleos. En les aquarel·les a ell el que li agradava mogolló era fer paisatges. Anar-se'n a l'Albufera, anar-se'n per Manises, anar-se'n a Montserrat, on siga, un lloc bonic. I feia les fotografies i després en les fotografies feia les seues aquarel·les. Se va apuntar en l'associació d'aquarel·listes i ahir se n'anaven els aquarel·listes i se n'anava darrere. De fet, fins a 4 dies que vas treure tots els trastos d'aquarel·les que encara tenien el cotxe guardats. O sigui, en el seu cap no existia la possibilitat d'agarrar el cotxe i no poder pintar. Mon pare és que a banda de pintor, a banda de ceramista, creatiu, era creatiu en tots els sentits. Tant en fotografia com en cine, era molt aficionat a fer pel·lícules de cine, o bé documentals, o bé en argument, en actors, que era el seu germà, la seva neboda, la seva cosina, el pintor que li pintava aquestes peces, per exemple, i tot anava, algunes d'elles anaven en relació a la ceràmica. Per exemple, Nace un reflejo, que era una història d'un moro que era ceramista, era pobre i rondejava, o sigui, anava darrere d'una moreta, que el pare era sultán i com ell era pobre no el volia, i aquell xicón, per regalar-li a ella, li feu una peça de reflejo metàl·lic i son pare, al veure aquesta peça, va veure que això va, mare de Déu, quina meravella és esta, i entonces ja donava la conformitat.
tenia molta gràcia en fer això, i després tenia amistat en Amparo Calatayud, que era locutora, crec que era de Ràdio Nacional, després, si no recorde mal, va ser la directora de Ràdio Utiel, i li feia les voz en off, i diversos companys d'ella pues també. O sigui, la locució eren locutors professionals, ¿vale? Perquè li feien el favor, per amistat, per lo que fora. L'última etapa de mon pare va ser més relacionada amb el gravat. S'apuntà a Artesanos, a València, a Antic Regne, i començar en el món del gravat. I ahir va començar una nova etapa en la seva exploració artística. I va ser en el tema dels gravats. I va fer-ne un fum de gravats, un grapat, jo no sé quants. Cada dia venia, en una carpeta plena, jo me l'emportava a Artesanos, quan tornava sempre la carpeta gran, en planxes, en no sé què, espai, que això pesa no sé què, no sé quanto, sempre. No sé la quantitat de gravats que tenim de mon pare per ahí. Després, què contar-vos? Que hem anat a totes les fires, que ha sigut molt artista. O sigui, si ell traia una col·lecció i veia que més o menys no havia anat bé, que li hagués agradat, per la següent fira, que era els 3 o 4 mesos, ja t'havia canviat tota la col·lecció una altra volta. Moles nous, modelos nous, era un... I després, al jubilar-se, fer-se major, pues, què vols que te diga? Ha estat al dia. O sigui, ordenadors, mòbil, muntatge de pel·lícules per ordenador, que si pinacles, que si... Ha estat al dia fins a última hora. Hem eixit a fer exposicions en uns artistes, que és un col·lectiu que es diu AIA, Associació Internacional d'Artistes, que la sede està en Oporto, en Portugal. Entonces reunia gent de molts països. I entonces Pepe era un dels invitats, i jo també anava, també era. I entonces s'han fet exposicions en Portugal, per supost, en moltes poblacions. En Noruega també hem estat, en Stavanger, en Hameland, en fi, en diverses poblacions. En Itàlia també. I, bueno, que ha sigut molt actiu, com ha comentat, estava posat en moltes coses. En el Pont de Fusta, que és un grup d'aquarel·listes que n'hi ha en València. Després, en altre grup, que són aquarel·listes valencians, estava posat també. En fi, en tots els fregats estava. I era
un tio que era molt simpàtic, la gent estava molt contenta en ell. Les amistats, vamos, li plovien. Sobretot en les xiques tenia molt d'èxit i a més li agradava, ell s'ho passava molt bé, molt content i tal, i és que era molt agradable estar en ell. I llavors per això tenia moltes amistats. I nada, vull dir-te que ha sigut un tio que, bueno, que ha gosat de molts amics, que la gent contenta en ell, i ell pues, s'ho ha passat molt bé. Bueno, jo crec que s'ho ha passat molt bé, que fins a l'últim moment era molt actiu, volia fer coses, mai ell ha abandonat l'energia per a crear o per fer activitats, i bueno, i desgraciadament el final aplega, no? Però la part artística i la part de vivències ha sigut molt intensa. Ha sigut un bon element i el recordem sempre amb molt de carinyo. Quan acabarem amb gols, i ara què farem? Doncs mira, anem a pintar per ahir el pont de fusta, que ell ja estava relacionat en aquest grup de pintors, doncs anem a pintar allí, anem a pintar en el camp pont de fusta. Jo també, com m'agradava metre-lo de l'aquarel·la també, doncs vinga, anem a fer-ho. Bueno, tant això que ara hem treballat molt d'amistat, cada vegada estàvem més units. Després també s'apuntàrem a fer uns cursos en la Politècnica, en els sèniors també, farem uns cursos formatius allí, també anàvem junts tots els dies a la Politècnica. Després de la Politècnica també vàrem fer uns cursos de ceràmica, uns cursos formatius en l'Escola de Ceràmica. O sigui, total, que jo amb Pepe ha tingut una relació molt gran perquè ara estàvem quasi tots els dies junts. I quan ja no pintàvem o pintàvem menys, veníem així pintàvem també en el taller de Paco. I nada, o sea, se ho han passat molt bé. Els almorzars els fem junts, quasi tots els dies almorzàvem junts. Anàvem al bar a les 10:30, que era l'hora que quedàvem. Ell sempre venia a les 11 menys quart. No sé per què a les 10:30 quasi mai venia. Sempre tenia alguna cosa. Ai, és que m'ha entretès, és que les amigues saludant-les, que m'han dit no sé què, tal, perquè ell era molt actiu en les redes. En Instagram, en Facebook, tenia moltes amistats d'Argentina, Mèxico, bueno, de tot el món. Després, quan jo m'entrà a l'afició de l'ajedrez i li vaig dir, Pepe, què no jugarem a l'ajedrez? Ai, doncs jo me'n recordo que jo també jugava de quan era xaval, doncs anem a jugar. I bueno, vam estar jugant a l'ajedrez quasi tots els dies fins el dia que falta. Bueno, fins el dia que falta, que estàvem jugant per al matí i per l'esprà és quan se l'emportaren i ja no vas veure més. Però bueno, així no és la vida. I això te puc contar de la meva amistat amb Pepe. Era una persona extraordinària. En si era molt ingenu, perquè a voltes deia, però de què te rius? Ai, doncs me ric perquè me fas gràcia el que dius o no sé què. Però en si, qualsevol li deia, doncs, Pepe, fes això, doncs bé, ho faig. Pepe, dona'm no sé què. Vale, és que era un padrasso. Molt bona persona. Sempre molt artista, sempre molt creatiu. Sobretot és creatiu. Jo crec que la paraula que el defineix és creatiu. Perquè després se n'anava, aplegava a maig. Pepe, la creu de maig, vine a veure si la dissenyes. I mon pare anava i dissenyava la creu de maig de l'església, de Sant Joan Bautista. El que siga, artista plàstic. D'alguna manera, ell sempre ha sigut un creatiu molt plàstic, molt visual, en fotografies, en ceràmica, en flors, en gravats, en aquarel·les. Això, sempre. Culo inquieto, que se diu. Pues això era mon pare.
Això és el que l'he conegut jo. Perquè, ja veus tu, jo sóc el més jove, 39 anys, i l'ha conegut 3 fàbriques i tota la seva faceta de jubilat, que no ha sigut una carrera curta ni en temps ni en contingut. O sigui que jo crec que això és el que més li defineix. I així ha disfrutat molt ell, com han dit antes. Ell venia, s'assentava, les hores li se passaven sense enterar-se. Estava en el seu món i ha disfrutat molt. En este acto póstumo de reconocimiento a su labor, queremos reconocer que ha sido un ceramista de vocación, ha dedicado el tiempo a enseñar, a compartir, a transmitir sus conocimientos y su amor por el arte. Ha luchado por dignificar la cerámica y por ponerla en valor. Ha sido un artista, maestro y excelente persona. Pepe Royo, aunque no esté con nosotros físicamente, está en nuestros corazones y queremos que perdure en nuestra memoria. Pepe, queremos agradecerte todo lo que has hecho por los demás y todo lo que has hecho por Manises. Gracias.